El Codi Secret 13+4 és un joc de taula on ens convertirem en agents secrets amb una missió: robar la màscara d'Amon-Ra del museu. Per aconseguir-ho, haurem de desactivar els perillosos làsers amb els codis que haurem de desxifrar mitjançant operacions matemàtiques bàsiques, com la suma, la resta, la multiplicació i la divisió. El jugador que aconsegueixi superar totes les barreres lluminoses i arribar a la màscara d'Amon-Ra serà el guanyador de la partida. Codi Secret 13+4 és un joc de càlcul, de 2 a 4 jugadors i a partir de 8 anys. Un joc molt divertit i entretingut, amb partides d'uns 15 minuts aproximadament, molt apte per jugar en família, a l'escola, amb els amics i per exercir les vostres capacitats de càlcul. Per començar la partida, haurem de preparar el taulell i repartir les fitxes de números, de manera aleatòria i per qualsevol de les seves dues cares, per les caselles de les barreres lluminoses del museu. Cada jugador escull un agent i el col·loca a l'escalinata de l'entrada del museu. Per torns, cada jugador haurà de tirar els 6 daus. Comença el primer jugador. Per poder superar la primera barrera, haurà de tenir el número exacte en un dau, o aconseguir-lo mitjançant una operació matemàtica, amb 2 daus o més. En el nostre cas, com que tenim el 6, podem utilitzar-lo per superar la primera barrera. Tot seguit, tornem a tirar els daus restants. Ara necessitem el número 4 per sobrepassar la segona barrera lluminosa. Per aconseguir-ho, utilitzem el 7 i el 3, i amb una senzilla resta obtenim el 4. Ja només ens queden 3 daus amb què jugar en aquest torn. Els tirem i escollim quin dels dos camins del museu seguirem, el del 10 o el del 5. Combinant el resultat dels daus, obtenim el número 10 i desactivem una nova barrera lluminosa. En el cas que amb els nombres obtinguts ens sigui impossible avançar, passarem els daus al següent jugador i acabaria el nostre torn. Recordeu, com menys daus utilitzem per a un codi, majors seran les possibilitats per superar el següent. El primer agent secret que superi l'última barrera lluminosa i, per tant, desactivi el número 20, es farà amb la valuosíssima màscara d'Amon-Ra i guanyarà la partida com el millor agent en càlcul mental. La partida, però, no finalitza fins que els 4 agents secrets aconsegueixin arribar al final de la ronda. Si diversos jugadors aconsegueixen arribar a la cambra cuirassada que conté la màscara, aquests compartiran el triomf. El joc compta amb una variant per a agents professionals on el recorregut s'allarga i augmenta la dificultat per desactivar els codis que permeten superar les barreres lluminoses. Codi Secret 13+4, un joc totalment recomanat que podeu trobar en català.